I acabem aquest acte quant a les ofrenes amb l'ofrena institucional que farà l'Ajuntament de Ripollet amb l'alcalde al capdavant, José María Osuna. I acabarem aquest acte de la Diada Nacional de Catalunya, enguany marcat per la Covid-19, amb aquest acte amb un protocol especial de seguretat, amb un aforament reduït i retransmès a través d'internet. Ho farem, com sempre, amb l'himne nacional de Catalunya, els segadors, una harmonització coral de Josep Viader, músic, compositor, instrumentista i pedagog català, que serà interpretat per la unitat i la coral que avui ens ha acompanyat i amenitzat aquest acte, Veus del Vallès, de la Societat Coral del Vallès. Moltes gràcies a tots i fins l'any que ve. Bona tarda, bon dia.